El que els intentaré traslladar són imatges d'un temps i d'un país que, com cantava en Raimon, a poc vaig anar fent meu. D'una persona que no ha renunciat ni ho farà mai al seu origen andalús, de la mateixa manera que aquesta persona no està disposada tampoc a acceptar que ningú posi en dubte la seva catalanitat. El primer senyal que vaig percebre de la singularitat catalana, una matinada de començaments de l'estiu de l'any 71. L'autocar passava per carrers, en fàbriques i blocs de pisos i de sobte en una paret vaig llegir una pintada. D'alguna manera aquell va ser el meu primer contacte visual amb la llengua catalana i amb un dels principals símbols de la catalanitat, perquè no era cap reivindicació ni cap eslògan clarament polític, sinó un senzill visca el Barça. Són els anys en els que veiem com aquell adolescent, com tants altres, a partir de l'any 71, entra en contacte amb un país, amb una cultura i amb una determinada realitat sociocultural i rep unes influències que el porten, com a tanta altra gent, a prendre un compromís polític i a participar com a ciutadà actiu i activista a la vegada. D'aquí em ve, insisteixo, a afirmar que sóc català per elecció, catalanista per convicció. I per la majoria, la immensa majoria de la meva generació, de la meva procedència i de la meva condició, aprendre el català va ser un element d'integració social a la catalanitat i al catalanisme. Vaig conèixer en aquells anys l'obra de poetes com Foix, Estellés, Salvador Espriu, i vaig començar a llegir a Terenci Moix, a Teresa Pàmies, a Víctor Mora. L'excepcionalitat històrica d'aquells anys feia de cada concert un esdeveniment, tant si es tractava del Canet Rock o el concert de Raimon a la Universitat Autònoma, fins i tot recitals menys simbòlics, com recordo el concert de Maria del Mar Bonet a Cornellà a l'estiu del 75, els temps de la vaga de la força. Pocs mesos després, abans del traspàs del dictador, prenia també una dimensió especial, trencant la suposada dicotomia entre la perifèria immigrant i la Catalunya autòctona. La cartellera teatral barcelonina d'aquells anys em va fer conèixer els primers espectacles dels joglars, dels comedians o de Dagoll Llagom. Peces veritablement populars com el retable del flautista de Jordi Teixidor, dirigit per Feliu Formosa, representada mesos i mesos al Capsa i després rodada per mitja Catalunya. També Quejío de la quadra de Sevilla o obres de dramaturgs alemanys com Kaspar Hauser. Crec que quan es viu envoltat d'aquesta massa agitada de representacions teatrals, volgudament falsejades, resulta cada vegada més difícil per a moltíssima gent identificar la realitat. És veritat, continua dient, que vivim una era d'entreteniment, de diversió, però és bo que la nostra política, si més no, sigui governada tan profundament per les arts del teatre, des de la tragèdia fins al vodevil i la farsa. Bé, jo sóc dels que crec que la política segurament ha d'il·lusionar, però no és una il·lusió, ha de respondre i ha d'encarar la realitat. Ha de ser divertida, però no és diversió. No ha de confondre la fantasia amb la realitat. No pot ser un teatre, però també hauria de ser també més art i creació, segurament. Art compromès i creació col·lectiva.